Els amants dels esports d'acció gaudiran d'aquestes sensacions damunt un patinet, una bici o un monopatí si s'acosten a partir d'ara en aquest espai idoni per a aquest tipus de pràctica. El Parc Esportiu Urbà de la Marbella està situat en un lloc immillorable, en un paisatge bucòlic, més encara quan s'està a una passa de la platja. Amb vora 3.000 metres quadrats, es tracta d'una zona patinable amb diferents dificultats i àrees per a les diverses modalitats de l'esquate. Té elements de major alçada que afavoreixen la pràctica biker, com són el fanbox o les rampes. És perfecte. No hi ha algo como esto en un altre sitio, en Barcelona. En zones més de... potser allà és més per skates i tal, i aquí són rampes més grans per als bicis. Està guai. Porto bastants anys patinant aquest tipus de... i sí, estic content. És una bona construcció. El constructor el conec i s'ho ha currat molt. És el primer dels nous espais previstos per a la pràctica dels esports urbans que es posa en marxa. Nosaltres, quan vam fer els X Games, vam dir que era important fer grans esdeveniments, com aquest any tornarem a fer el Barcelona Extrem, però que el que era important era que després també hi hagués espai on els joves ho poguessin practicar. De fet, d'aquí no gaire temps inaugurarem un altre a les Corts, per tant, abans de l'edició dels Extrem, podrem dir doncs, que ja la ciutat, que no tenia quan vam fer els X Games, ja tindrà dos parcs esportius. Això sí, es recomana l'ús del casc i que els menors de 12 anys que utilitzin la pista ho facin sota la supervisió d'un adult.